La sexualitat és qui m'atrau a mi i pot ser homosexual, lesbiana, bisexual, etc. Però després tindríem el sexe, que el sexe és on es fonamenta el gènere, que és el sexe vagina i el sexe penis. No m'agradaria dir masculí o femení, perquè hi ha gent que té penis i és una persona femenina i viceversa. I després també hi ha la gent intersexual, que és gent que ha nascut amb genitals ambigus i que per tant són mutilats pel sistema mèdic i transicionats a home o a dona per encabir-los en aquest sistema. Després tindríem la identitat de gènere, que és aquest cas home-dona no binari, com ja hem explicat, i l'expressió de gènere, que és com jo mostro el meu gènere al món, la manera que vesteixo, la manera que m'expresso, etc. Aquí és quan podríem parlar d'androgínia, etc. Aquí podríem parlar d'això. No ets gènere andrògin, sinó que tens expressió andrògina. Al principi t'has d'amagar perquè no tens clar el que t'està passant, perquè no és lo normal o el que la societat té com a normalitzat. I llavors, clar, has d'anar fent una miqueta de reestructuració cognitiva a nivell intern fins que t'aclareixes i dius sí, jo soc homosexual i haig de sortir de l'armari, no? I és quan prens la decisió d'explicar-ho al teu entorn, laboral, amistats, etc. i familiar sobretot, lo primer. Muy fácil, fue por amor. Me enamoré y fue el paso suficiente para dar el paso que tuve que dar. Que la verdad que no tuve que decirlo, porque ya mi familia se dieron cuenta enseguida, ¿no? Que mi orientació sexual havia canviat. Jo ja fa com 2 anys que vaig començar aquest procés de desconstrucció. Just jo estava treballant en un bar i tenia com 20 minuts per descansar i em vaig comprar un llibre per començar a llegir perquè m'interessava molt aquest tema. I va ser en aquell moment on vaig fer un clic i vaig dir, ostres, doncs és una posició política molt interessant, és una manera d'entendre el món molt diferent, i vaig començar un procés de desconstrucció, de trencar els meus esquemes anteriors per construir-ne uns de nous. Llavors, a partir d'aquells 2 anys ja vaig anar dient als meus pares que ja ho anava dient, més o menys, però no va ser fins al treball de recerca quan vaig acabar afirmant que sí que ho era. Sí que va ser fa poc, però jo ja és un procés bastant dur i bastant tediós perquè has d'abolir tot el que portes construint des de fa molts anys. Per tant, sí que ja fa 2 anys que ho vinc fent, però no va ser fins fa poc que vaig sortir d'aquest armari de la identitat de gènere per poder-ho expressar. Havia estat en una altra cosa de la policia local de Tordera, però encara no havia sortit del tot de l'armari. Sí que ho vaig comentar amb alguna companya, a dia d'avui la meva millor amiga, però només amb una persona, amb confiança. I quan vaig venir aquí a Malgrat, llavors és quan vaig fer el canvi total i ho vaig comentar ja a nivell general. No vaig fer una roda de premsa tampoc per dir-ho, però algo natural, no vaig amagar-ho. Me preguntaven, tens nòvia? Doncs no, tinc nòvio. Ja està. Tampoc portava una etiqueta a l'esquena que digués, soc gay, no. Mis compañeros, una relación muy bien. Vamos a trabajar y ya está. Lo que yo haga con mi vida personal es mi vida personal. Y nunca he tenido ningún problema por eso. Ningún rechazo, ni nada de nada. Al contrario, mucho cachondeo, nos reímos todos de todos y nada. Com una persona normal, com soy, una persona normal. Això es va modificar en el Codi Penal, a l'article 510, i es va modificar amb el tema dels delictes d'odi. També hi ha molts altres tipus delictius, com és el bullying, el mobbing, que amaguen una mica, en part, aquest delicte d'odi, no? Però això ja anem fent feina en el tema de, sobretot, xerrades escolars, en centres escolars, i amb el tema del mobbing també. Crec que s'ha de fer molta pedagogia, sobretot a les escoles, perquè és el punt on ens construïm nosaltres mateixes i és responsabilitat, crec que, de l'administració d'oferir eines en l'àmbit d'educació sexual, però ja també hem de passar aquesta barrera i començar a parlar d'educació en identitats de gènere diferents, perquè crec que si no s'aplana el camí des d'un àmbit escolar, després tot t'ho has de fer tu i és molt més difícil. Per tant, crec que s'ha de fer molta pedagogia. És veritat que els mitjans de comunicació ja comencen a parlar una mica més sobre aquestes identitats dissidents, si es pot dir d'aquesta manera,
però a l'àmbit institucional i administratiu encara no s'han fet gaires canvis i, per exemple, jo només he rebut 2 xerrades d'educació sexual en tota l'ESO. Per tant, no es pot parlar que sigui un camí gens fàcil i que ens ho posin fàcil. Que seamos más tolerantes, no solamente en todos los aspectos, no solamente en el gay o homosexual y todo esto, ¿no? Que tenemos que ser más tolerantes y más cívicos, que estamos un poco incívicos en muchos sentidos, no solamente en este. És un camí dur, però perquè tots són, el sistema en el que estem té armes polítiques de gènere a tot arreu. Els lavabos són una arma política per fer-te entrar, enquibir dins del sistema home-dona. Quan veus els 2 ninots amb una faldilla, amb uns pantalons, penses, ostres, són armes que m'estan coaccionant per entrar en el sistema home-dona. I realment et penses en dir... doncs no val la pena, és molt més fàcil deixar-ho córrer, però al final és un procés que volia dur a terme perquè crec que la igualtat real només s'arribarà quan abolim els gèneres i cadascú pugui expressar el seu propi gènere tal i com vulgui. Per tant, sí que ha sigut dur, però crec que val la pena. Visibilitzar, sobretot, dir-ho i afrontar la teva homosexualitat des de dins, des del teu interior i fer-ho natural, no s'ha d'amagar.